o cirurgia sense ingrés és un servei que funciona al nostre hospital des de 1994. Això significa que nosaltres ens podem operar i tornar cap a casa el mateix dia de la intervenció. Perquè tot això sigui possible, tot un seguit de professionals hem de treballar plegats. Primer, el cirurgià ha de donar el vistiplau perquè la nostra intervenció es pugui dur a terme d'aquesta manera. Després ens visita un anestesiòleg que mira que totes les nostres condicions siguin òptimes per poder seguir aquest procés. I posteriorment, el que mira que aquest procés sigui correcte és la infermera. D'aquesta manera, la infermera mira si algú ens pot acompanyar el dia de la intervenció, les 24 hores posteriors també hauríem d'estar acompanyats, si casa nostra té escales, si tenim animals, etc. També ens demanarà un número de telèfon el dia de la consulta. Per què? Perquè el dia abans de la intervenció ens telefonarà i ens dirà l'hora més ajustada possible a la que hem de venir perquè el dia de la intervenció ens preparin de manera òptima per entrar al quiròfan. Un cop entrem a quiròfan, les infermeres ens esperen a cirurgia sense ingrés i al tornar del quiròfan participen en la nostra recuperació immediata. Després d'aquesta recuperació, el que fan és donar-nos tot un seguit d'instruccions en paper i de manera verbal de què hem de fer a casa, com ens hem de prendre la medicació, quan haurem de tornar, etc. El dia següent ens tornaran a trucar per preguntar-nos com hem passat la nit, si hem estat bé, si hem tingut algun problema, etc. Quan som a casa, les infermeres ens donen un número de telèfon al que poder trucar si tenim qualsevol dubte, qualsevol tipus de problema. A partir d'aquí, el vostre seguiment serà el seguiment normal amb un especialista.